DKV, Adeslas, Sanitas, Rivera Salud, Lubasa, Asisa, Dragados... No son ONGs, no son entitats sense ànim de lucre. Són empreses privades, amb ànim de lucre, amb molt de lucre, per cert, i són les diferents empreses que estan gestionant la sanitat a 5 departaments de salut del País Valencià. A la Ribera, a Manises, a Dénia, a Elx i a Torrevella. Són les empreses que guanyen diners a costa de la nostra salut. Són les empreses a les que el Partit Popular els ha regalat un negoci rodó amb clientela assegurada. Perquè aquestes empreses, per a guanyar diners amb concessions de serveis públics, sempre tenen dins dels governs els seus còmplices necessaris. Zaplana, Camps i Fabra i els seus consellers de sanitat han sigut i són els que amb les privatitzacions permeten que la salut passi de ser un dret conquerit per la classe treballadora a ser un negoci per a asseguradores i constructores sense escrúpols. Els governants o els governs del Partit Popular són, abans he dit, còmplices necessaris per a que les empreses saquegin les arques públiques. També podríem definir-los com a les titelles dels grans accionistes d'aquestes empreses. Però cal ser justos també i recordar sempre que parlem de la privatització de la sanitat que les titelles no sols han sigut de color blau, n'hem tingut de quasi tots els colors. I és que la llei que permet que hi hagi empreses lucrant-se de les nostres malalties va ser recolzada al Congrés dels Diputats pel Partit Popular, pel Partit Socialista, per Convergència i Unió, per Coalició Canària i pel Partit Nacionalista Basc. Per tots, excepte per Izquierda Unida i per Esquerra Unida. Ara, alguns ploren, però cal dir que també han hagut anys per a poder modificar-lo, i no s'ha fet. DKV, Adesla, Sanita, Rivera Salut, Lubasa, Asisa, Dragados, algunes per separat i altres formant UTES com Marina Salut, són empreses que, com totes les empreses, tenen com a objectiu tindre beneficis econòmics per engreixar el seu compte bancari i repartir importants sumes entre els seus accionistes. No són mongetes de la caritat. La seva voluntat per atendre els malalts no ve d'una fe en un ser superior, sinó que la motivació és molt més mundana. I com que ja hem arribat, suposa, a la primera conclusió, i és que l'objectiu d'aquestes empreses és continuar sumant zeros en el seu compte corrent, també és fàcil arribar a la segona conclusió, i és que els criteris econòmics són els que guien fonamentalment el treball d'aquestes empreses als departaments de salut. I per això es donen les pràctiques que ja vaig estar parlant en la interpel·lació i que ara vaig a detallar. Són ardits i xanxullos per a facturar més a la conselleria i són també pràctiques molt qüestionables per a estalviar en la prestació que es dona als pacients. Per exemple, aquestes empreses donen una sèrie d'incentius al personal per a que realitzin menys proves o menys ingressos. Per exemple, un metge responsable d'urgències cobra més si no hospitalitza un pacient que si l'hospitalitza. Afortunadament, hi ha una gran majoria de professionals que tenen molta ètica i molta dignitat i, per tant, no accepten aquest tipus de pràctiques. Una altra forma de tindre més beneficis per a les empreses és atendre a pacients de fora del departament que gestionen, perquè per a aquests pacients cobren un extra a la conselleria. I per què atenen a pacients de fora del seu departament? Doncs en això col·labora la conselleria. Per exemple, permet que en aquests hospitals hi hagi determinats tractaments i determinades proves que no n'hi ha en els hospitals públics. Per això els hospitals públics han de derivar als de gestió privada. Per exemple, no tindre radioteràpia en els hospitals de Xàtiva o Ontinyent fa que els pacients siguin derivats al SIRA. No tindre epidural en Alcoi, Xàtiva o Ontinyent o Gandia fa que també els pacients tinguin que ser derivats al SIRA. I el mateix passa amb Manises, Torrevella, Dénia i Elx. I si bé guanyen diners atenent a pacients de fora del seu departament, també n'hi ha que dir que se n'estalvien un bon grapat quan fan el contrari,
és a dir, quan havent de derivar els seus pacients a altres hospitals, a hospitals públics, no ho fan. I per a mostra tenim, per exemple, l'Hospital de Dénia. L'Hospital de Dénia sols va derivar l'any passat a 9 pacients a l'Hospital de la Pedrera, a l'Hospital de Crònics de la Pedrera. En 2010 van ser 120 pacients. Com és possible que el 2012 només ne foren 9? Bé, doncs és possible perquè pacient que no se derive, diners que s'estalvien. Una altra manera de xuclar més de les arques públiques és aquesta pràctica que també sembla que és habitual o era habitual en la Marina. Pues com aquestes empreses cobren segons el número de targetes SIPS que tenen, pues el que fan és mantenir targetes sanitàries de persones que ja han faltat o de persones que se n'han anat a altres departaments i que ja no viuen en la comarca, però quantes més SIPS tenen, més diners guanyen. Per tant, és una altra de les pràctiques habituals, sembla. I anem al tema de personal, que pot ser sigui d'on més s'estalvien. Entre altres coses, perquè els treballadors que contracten les empreses treballen 200 hores més a l'any i cobren un salari un 15% inferior al de la xarxa pública. I si a això li sumem que on tenen que haver dos infermeres o dos auxiliars n'hi ha mitja infermera o mitja auxiliar, doncs ahí tenim un estalvi suculent. A Dénia, per exemple, cal parlar de com s'ha reduït el personal. El servei de cirurgia general ha passat de 12 metges a 9 metges. El servei de pediatria ha passat de 10 metges a 6 metges o metgesses. En canvi, cal dir també que l'equip directiu ha passat de 4 a 9 directors, que tenen un consell d'administració que evidentment en la pública no existís, que té 12 membres, i que el nombre de caps no sanitaris ha passat de 2 a 14. És a dir, el número de persones dedicades a l'atenció sanitària baixa i el nombre de persones dedicades al tema de la pasta puja. Estem parlant clarament d'un canvi de model on es prima més la gestió econòmica que l'atenció sanitària. Ara bé, si malgrat tot això, si malgrat tots aquests xanxullos, si malgrat les facturacions extra conselleria, les SIPs que no se sap si són o no són i les retallades en personal, els beneficis no són els desitjats, si malgrat tot això encara no guanyen suficients diners, pues bueno, sempre podran comptar amb la inestimable col·laboració del conseller de Sanitat de Torn, com el senyor Llombart, que enguany ha decidit que augmentarà els diners que reben aquestes empreses. Enguany hi ha 20 milions d'euros més per a les empreses que gestionen els departaments de La Ribera, Manises, Dénia, Torrevella i Elx. I és que comptar amb un conseller al teu costat és algo que no té preu, pensaran aquestes empreses. Front a aquesta realitat, què volem des d'Esquerra Unida? En primer lloc, evidentment, que els còmplices del saqueig se'n vagin a sa casa. Però per a d'això encara queden un parell d'anys. En segon lloc, que es deixi de fer negoci amb un servei públic essencial com és la sanitat. Això significa, per tant, que els hospitals i departaments de salut que en aquests moments estan sent gestionats per empreses privades passen a ser gestionats directament per la Conselleria de Sanitat, per l'Agència Valenciana de Salut. Però mentrestant se dona això, també volem una cosa, i és que s'investigui el que està passant a aquests departaments de salut. Que no se'n vagin de rositas, que la Conselleria investigui, que investigui tots els xanxullos amb les derivacions, que investigui les pràctiques que es fan per augmentar el nombre de targetes SIP als departaments de gestió privada, i que s'investigui i que se mire si s'estan complint o no s'estan complint els contractes. Però sobretot, que s'investigui què estan fent, o més bé, què no estan fent els comissionats. Els comissionats que se suposa que estan per a vetllar per l'interès general i que sembla que més que personal de la conselleria són directius de l'empresa. De fet, algun que altre hagin acabat com a directiu de l'empresa, de gerent de l'empresa. Per tant, des d'Esquerra Unida volem que se recuperen tots els hospitals per a la gestió pública i que s'investigui tot el que està passant a aquests departaments.
Gràcies. Diputada Marina Albiol, voy a comenzar con sus palabras. Cerco, Grupo Hospitalario Pascual, Allianz Medical, Health Time, son empresas privadas en ànim de lucre que guanyen diners a la nostra salut. Els han regalat un negoci. Són empreses que se lucren, però en Andalucía. Dicho esto, señora diputada, tiene usted la posibilidad de le dedicaba la frase. Aquí cada uno luego interpreta lo que quiera. Concretamente, me gustaría centrar el tema. He visto una opinión muy tripartita, sorprendente que un grupo con experiencia de gobierno, aunque a pesar de sus consejos sanitarios nos dejó un déficit de 15.000 millones de euros, que nos ha obligado a tomar una serie de medidas, he hecho una opinión muy tripartita que trata de dar esa imagen negativa, esa sombra hacia lo que es la Comunidad Valenciana y en este caso a la sanidad. Nosotros tenemos un modelo del que nos sentimos orgullosos, un modelo que nos ha dado importantes resultados. Tenemos una población de más de 5 millones de habitantes, tenemos 24 departamentos de salud y tenemos una gestión pública. No como se ha tratado de decir aquí en algún momento, la gestión privada ni ha existido, ni existe, la atención privada ni ha existido, ni existe en la Consejería de Sanidad ni en la Agencia Valenciana de Salud. Sí que tenemos para atender a ese grupo importante de 5 millones de personas y las personas que nos visitan una distribución en el trabajo. Un 80% del sistema es un sistema de atención directa, como ustedes saben, y de un 15 o un 20% es un sistema de concesión administrativa, que es un sistema público-privado. Y esto es el fruto de lo que hoy se plantea como una moción subsiguiente, una moción que es poco original, que es reiterada y que ya el conseller actual, como los conselleres anteriores, tuvieron la oportunidad de debatir y decir. Lógicamente, todo esto comenzó en el año 1999 en el municipio de Alcira, el modelo Alcira. Y me gustaría decir unas bases principales de este modelo, cuatro principios fundamentales. La financiación es pública. El sistema de contraprestación se basa en un pago capitativo. La Administración paga a la empresa concesionaria una cantidad anual fija y preestablecida por cada uno de los habitantes. Propiedad pública. En todo momento se garantiza la naturaleza pública del servicio de salud. El centro objeto de concesión es un hospital público construido en suelo público y perteneciente a la red de hospitales públicos. Tercero, el control es público. La empresa concesionaria está sujeta al cumplimiento de las cláusulas establecidas en el pliego de condiciones y la Administración, como ustedes saben y si no lo recuerdo, tiene la capacidad de control y de inspección, así como facultad normativa y sancionadora. La prestación es privada. La prestación del servicio sanitario, como ustedes saben, se adjudica durante un periodo de tiempo preestablecido a una empresa concesionaria. La apuesta por este modelo supuso un punto de inflexión importante. Este modelo ha sido imitado en otras comunidades. Es un modelo que ha marcado un antes y un después. Y nuestros datos sobre este modelo son distintos a los suyos. Es un referente de gestión eficaz y eficiente. Es una alternativa para la sostenibilidad. Tiene unos excelentes resultados de actividad y tiene unas favorables encuestas de satisfacción. Lo ha dicho el presidente hace un rato. Tenemos un 80% de opiniones favorables en lo que es la atención sanitaria en la Comunidad Valenciana. El sistema público-privado no es un invento de aquí. Según un estudio reciente del INE, en cuanto a lo que es la morbilidad hospitalaria, hay 7 comunidades por delante de nosotros, de todos los colores políticos, de todas las tendencias políticas, que tienen colaboraciones público-privadas, por un sistema o por otro. El nuestro es una concesión administrativa que nos ha dado hasta la fecha importantes resultados. Y ustedes hoy aquí cuestionan y proponen la creación de una comisión, sabiendo que en los pliegos de condiciones, en el artículo número 10, existe una comisión técnica que se encarga de un control muy exhaustivo de todo esto. Y la labor y la responsabilidad del comisionado en estos centros, ustedes la infravaloran, la subestiman.
comisionado de un hospital tiene la capacidad, la obligación de atender y ver y velar porque todo funcione de una forma correcta. Como me quedan 8 segundos, en la segunda parte seguiré hablando de la sanidad, que nosotros nos sentimos orgullosos y que ustedes con sus afirmaciones tratan de poner una sombra sobre ella, pero no lo van a conseguir. Sembla que el señor Ibáñez no sols s'ha desubicat geogràficament, sinó que a més s'ha desubicat en quant a el debat i la dinàmica parlamentària, perquè el senyor Ibáñez no ha contestat a res de lo que jo he plantejat en el debat ni del que deia la proposició de llei. No ha dit res sobre el tema de les derivacions. Senyor Ibáñez, nega vostè que estiguen els hospitals de gestió privada atenent a pacients de la pública perquè la conselleria ho permet? Nega vostè que estiguen incrementant el nombre de targetes SIPS d'una manera absolutament fraudulenta? Nega vostè que els hospitals de gestió privada, privatitzada, tenen menys personal que els de la xarxa pública? O nega vostè? Perquè no ha entrat en el debat. Vostè el que ha dit, i bàsicament la seva intervenció s'ha basat en això, és que no existe gestió privada. Mire vostè, és que ens dona exactament igual com se digui. Senyor president, això pareix un pati de col·latge. Sí, té vostè raó. Señores diputados, antes ya en la intervención les decía, por favor, que si tienen que tener alguna reunión, la mantengan fuera de la sala. Sigue, por favor. El señor Ibáñez decía que no existís gestión privada. Pues mire, digan como le vulguen dir, gestión mixta, colaboración público-privada, concesión administrativa, ens dona exactamente igual el nom. Perquè al final el resultat és el mateix, que són empreses privades gestionant la nostra sanitat. Posen-li vostès el nom, però el resultat és ese. Unes empreses que estan tenint uns beneficis astronòmics. Per exemple, Sanitas va tindre uns ingressos nets de 1.600 milions d'euros al 2012, evidentment del que gestiona el País Valencià i d'altres negocis que té. El mateix passa amb Adeslas, que va guanyar el primer trimestre de 2013 un 85% més que en el seu primer trimestre de 2012. O Asisa, que té ingressos per primes de 1.000 milions d'euros a l'any. Senyor Ibáñez, tot s'enfonsa al nostre voltant i aquestes empreses cada dia guanyen més diners. Cada dia més diners. Gràcies, entre d'altres, al Partit Popular, així en el País Valencià. Un altre argument que ha donat vostè per a dir que no existe gestió privada és que n'hi ha un control públic. Que n'hi ha un control públic? No n'hi ha absolutament ningú control públic, perquè els comissionats no estan fent la seva feina. Perquè els comissionats, i ja ens ha passat en alguna ocasió, i ja ha passat en la Ribera, han passat de ser comissionats a ser gerents de l'empresa que se suposa que havien de controlar. Imaginem que en pagament a el silenci dels anys de comissionat. És així, senyor Ibáñez? Jo he demanat quins són els informes que han fet els comissionats i no m'ha arribat cap ni un. No diuen, els comissionats no han fet el control, perquè si els comissionats hagueren fet el control, en Dénia s'hagueren derivat els pacients a la Pedrera, per exemple. Parla vostè de les enquestes de satisfacció. Pues sembla que aquesta enquesta de satisfacció no l'han fet en la Marina. Sap quan li diuen en la Marina a l'empresa que gestiona la sanitat? No li diuen Marina Salut, li diuen Marina Taüt. I vostè me parla de la satisfacció? Si se coneix a l'empresa com a Marina Taüt? I dels contractes? Parlem dels contractes. El comissionat no està complint la seva feina de que se complisca el contracte de les empreses amb la conselleria. Perquè a Dénia, per exemple, s'havia de fer un segon centre de salut i no s'ha fet. Perquè a Dénia no s'estan cobrint les baixes dels metges d'atenció primària. Perquè s'ha llevat una unitat de psicologia infantil i perquè s'han tancat els punts d'atenció continuada de Gata, d'Ondara, de Pedreguer i del Verger. Per tant, el comissionat no està fent la seva feina. Nosaltres des d'Esquerra Unida ho tenim molt clar.
Apostem per la sanitat pública, gestionada públicament. Així i arreu del món, on siga. Apostem per la gestió pública, perquè és mentida que la gestió privada siga més eficient i més eficaç, perquè és conegut que aquells hospitals de gestió privada tenen les taxes més altes de mortalitat, perquè tenen menys recursos, perquè tenen menys professionals, perquè tenen menys formació i, sobretot, perquè aquelles empreses que gestionen aquests hospitals, com per exemple la CAM o Bancaixa, han enfonsat també el nostre sistema financer. Per tant, aquestes empreses no gestionen, evidentment, millor que la sanitat pública. I si pensen que la sanitat pública la gestionen millor les empreses que el govern del Partit Popular, que el govern del Partit Popular se'n vaja a sa casa. Evidentemente, somos muy distintos en la forma de hacer, en la forma de plantear las cosas, y usted, cuando lea detenidamente lo que ha hecho importantes acusaciones, ya no solamente a lo que podría ser la gestión política, sino a los profesionales del sector y especialmente a los profesionales de Denia. Todos los profesionales de la Comunidad Valenciana tienen la misma formación, tienen la misma preparación y todos atienden a las personas de la forma que mejor saben y proceden. No, es que como el tema, la palabra privado, le produce una reacción alérgica, entonces el signo es empezar a descalificar y a decir cosas que luego, si se analizan, yo creo que ella misma se dará cuenta de que se le ha ido un poquito lo que tenía que decir. Bien. No he entrado en debate porque es, después de conocer su actitud y lo visto en distintas comisiones y las explicaciones magníficas que se han dado desde la Consejería, a usted le da igual lo que yo pueda decir. Lo que está claro es que lo que es la ley de tasas y precios públicos, lo que es la facturación intercentros positiva y negativa, lo que es el coeficiente de transparencia, lo que es el coeficiente corrector, lo que son las penalizaciones, a usted todo eso le da igual. A usted solamente le interesa subir aquí y tener 5 minutos de descalificación que multiplicado por 3 son 15 más los de antes. Pero a pesar de todos esos minutos que ustedes tienen, aquí nosotros seguimos trabajando y tenemos las ideas muy claras en lo que queremos en la Comunidad Valenciana. Mire, me voy a quedar, tengo muchos datos, tengo tantos datos que es que me falta tiempo. El tema de Andalucía no lo voy a repetir, o sea, si quieren hablar de privatización, haremos una mesa comparativa de lo que hay en Andalucía, pero no es el tema. También se ha hablado de la opinión del modelo CIRA. El ministro García Vargas, que no es de mi partido, tiene una valoración positiva sobre ese modelo, pero vamos a dejar ese tema. Me voy a volver al origen y a lo que yo quiero. Hace mucho tiempo, la primera intervención de mi compañera Nieves Martínez, habló de la bata blanca. Y eso se nos quedó agravado a todos los miembros de la Comisión de Sanidad. Mirad, en cualquier punto de la Comunidad Valenciana, sea de gestión privada, sea de gestión pública, en cualquier centro, y en estos momentos, que es una hora de máxima afluencia, todos los días hay 1000 intervenciones diarias, cualquier ciudadano que vaya a cualquier centro va a ser atendido por un profesional de bata blanca. Y detrás de ese profesional hay toda una estructura que es la que atiende perfectamente y que da ese resultado final que a ustedes no les gusta, que ustedes no quieren oír. Estamos satisfechos con nuestro modelo sanitario. Nos está dando resultados y estamos haciendo esfuerzos importantísimos para lo que es la sostenibilidad. Y ustedes de sostenibilidad no tienen idea. ¿Cuál es su modelo? No puedo ver ni imitar ninguno de los modelos que ustedes han planteado. No hay nada que veamos más interesante. Y ustedes lo que hacen es descalificar. Así que, por mi parte, yo lo tengo bastante claro. Yo defiendo a ultranza lo que son nuestras políticas. Creo que hemos hecho unos esfuerzos importantísimos y quiero decir, lógicamente, que vamos a votar en contra de la moción. No tiene ningún sentido esta moción, que está descalificando la actuación de profesionales y está hablando de algo que no tiene sentido. Entonces, lógicamente, votaremos en contra. Pero quiero despedirme con las palabras que dice siempre el conseller. Nosotros, nuestro eje pivotal es el paciente. Nuestro mejor activo y nuestro valor añadido son los profesionales. Estas son nuestras políticas, estamos satisfechos y, a pesar de todos los insultos y descalificaciones, esta es nuestra postura y lo tengo bastante claro. Resulta muy complicado. Muchas gracias por ese intento. Yo entiendo que resulta muy complicado hoy en día ser de Izquierda Unida. Cuando se habla de los asaltos a supermercados, cuando se habla del bipartito andaluz con el PSOE,
cuando se habla del bipartito extremeño con el Partido Popular, cuando oímos las declaraciones de Diego Valderas tan importantes respecto a los atributos de las mujeres, cuando vemos y oímos los silencios de Cayo Lara de lo que está pasando. Y últimamente, la noticia que ustedes ayer hacían caras extrañas, el municipio de Manilva, un municipio malagueño de más de 13.000 habitantes. Ustedes, cuando oigan hablar de Manilva, se les caerá la cara de vergüenza y empezarán a saber que cuando usted desgobierna, lo que dicen no tiene nada que ver con lo que luego hacen. Y nosotros, oye, lo que decimos, vamos, y hacemos, lo mantenemos aquí y en cualquier punto de la geografía española. Así que estamos satisfechos de nuestra gestión y, a pesar de sus movimientos y aspavientos, esta es nuestra política y estos son nuestros resultados. Nada más y muchas gracias. Anem a passar a la votació del 6 punt de l'ordre del dia. Comença la votació. ...38 vots sí, 44 vots no.